Converses al Replà de l'Escala, un podcast de les fundacions Habitat 3 i Habitatge Social, un espai per compartir dades, veus i propostes al voltant de l'habitatge. Us donem la benvinguda al capítol 7 de Converses al Replà de l'Escala, el dret a decidir com viure, habitatge i vida independent per persones amb discapacitat intel·lectual. On volem viure, amb qui, quins projectes volem engegar o quines decisions volem prendre en el nostre dia a dia són aspectes que sovint donem per descomptats i que formen part d'un dret fonamental, el dret a construir la nostra pròpia vida. Per les persones amb discapacitat intel·lectual, exercir aquest dret no és gens fàcil, requereix superar moltes barreres i sobretot requereix disposar dels suports adequats. Avui parlarem d'habitatge, de suports i de vida independent i sobretot parlarem dels drets i de com podem avançar cap a una societat on totes les persones puguin viure com volen viure. I ho farem de la mà de Laura Tolrà, que és tècnica educativa de la Fundació Astres, i de Raül Olivera, que és responsable tècnic de projectes socials a Som Fundació. Moltes gràcies a tots dos per acompanyar-nos avui i per participar en aquesta conversa al Replà. Comencem preguntant què necessiten les persones amb discapacitat intel·lectual per poder viure la vida que volen i què fan les entitats per acompanyar-les en aquesta aventura. Bon dia, Natàlia, bon dia a tothom. Doncs bé, a la Fundació Astres treballem per acompanyar les persones en la construcció del seu propi projecte de vida, respectant les decisions, preferències i ritmes. Ho fem també oferint suports personalitzats, promovent una autonomia, fomentant la participació activa en la comunitat i generant oportunitats perquè cada persona pugui desenvolupar-se en els àmbits que es consideren més importants. El nostre objectiu no és decidir per les persones, sinó és estar al seu costat perquè puguin exercir els seus drets i viure la vida que desitgen amb els suports necessaris. La Fundació Astres també oferim diferents tipus de servei d'habitatge. Tenim les residències, que són serveis d'acolliment amb atenció 24 hores per persones que necessiten un suport més intens, les llars residències, que són habitatges temporals o permanents, que ofereixen un suport en la vida quotidiana per promoure l'autonomia i la qualitat de vida de les persones residents. Tenim el servei d'acompanyament i suport a la vida independent, que són serveis que acompanyen les persones en el seu propi domicili, oferint un suport en aspectes de la gestió de la llar, l'economia personal, la salut o l'accés a recursos comunitaris. També tenim l'habitatge per la inclusió, que són habitatges o pisos comunitaris pensats perquè les persones puguin viure amb més autonomia, però que necessiten algun suport per desenvolupar el seu projecte de vida independent. Sí, és com un continu, no? de més a menys suport. Correcte. I de menys a més autonomia. Correcte. I per últim tenim projectes de desinstitucionalització que promouen models de convivència en habitatges ordinaris dins de la comunitat, amb suports personalitzats i centrats en la persona. Quan a mi em pregunten què és el que necessiten les persones per viure en comunitat o per escollir el seu projecte de vida, sempre em ve al cap la mateixa paraula, no? Que és oportunitats. Les persones amb discapacitat i sense discapacitat el que necessitem són oportunitats per controlar la nostra vida. Quantes més oportunitats nosaltres disposem que respectin les nostres preferències, les voluntats, els nostres desitjos, la nostra manera de viure i que es posi en valor i que es doni prioritat a aquest element, tindrem més possibilitats de viure allà on volem, no? Després ja en parlarem de què vol dir vida independent, vida en comunitat i vida inclusiva, però des de les entitats que ens dediquem a donar suport a persones amb discapacitat ens dediquem a acompanyar en projectes de vida. L'entitat en la que jo treballo, Som Fundació, per exemple, el que donem és suport a la presa de decisions i com aquest suport a la presa de decisions, específicament amb l'exercici de la capacitat jurídica, que no vindrem a explicar molt més enllà que és donar suport en situacions significatives i decisions significatives a la vida de les persones, una situació i un element clau a la vida és precisament l'habitatge, no? I el lloc on viure i la vida independent. A nivell de dades, si volem compartir-les... Per situar una mica, no? Sí, la magnitud. Pensem que a Catalunya hi ha aproximadament unes 90.000 persones amb discapacitat intel·lectual, entre adultes i infants. D'aquestes persones que tenen discapacitat intel·lectual, gairebé el 70% viuen en famílies. Això no és viure de forma independent. Moltes és el lloc on volen viure. Això no vol dir que estiguin escollint aquest lloc on viure i pot ser fantàstic en aquest sentit, no?
però es sospita que les oportunitats que tenen són poques per viure en comunitat i viure d'una forma més independent o autònoma o amb els suports adequats, no? La Laura ara ens avançava quins tipus de suports poden donar des de les seves entitats, de suport d'autonomia a la llar o residencial, suport al domicili, i hi ha altres entitats com la nostra que oferim la possibilitat de que muntin projectes de vida independent i articulem a l'entorn perquè la comunitat els ofereix aquest suport específic per viure a domicili, no? I d'alguna manera el que trobem és aquest encaix entre diferents entitats que estan especialitzades en diferents coses i que donen acompanyament en diferents coses, no? El suport a la presa de decisions, el suport a la llar, l'oportunitat de poder accedir a un habitatge. Llavors és com aquest marc comunitari des del tercer sector que adreça diferents necessitats d'una mateixa persona, no? Deies, Raül, que parlaríem de vida independent i què volia dir, i m'agradaria preguntar-vos això. De què estem parlant quan parlem de vida independent i per què quan parlem de vida independent, tant com deies tu també, no? De persones amb discapacitat i persones que no tenen una discapacitat potser tan aparent, l'habitatge és molt important, no? Per què és tan important l'habitatge? Bé, doncs quan parlem de vida independent ens referim al dret i a la capacitat de cada persona a dirigir la seva pròpia vida i a prendre les decisions sobre els aspectes que l'afecten, amb els suports que necessitin. En l'àmbit de les persones amb discapacitat o necessitats de suport, la vida independent no significa necessàriament viure sol, sinó poder escollir. Escollir on, com i amb qui viure. Prenent decisions sobre la vida quotidiana, participant activament en la comunitat, accedir als mateixos serveis, oportunitats i drets que la resta de la ciutadania. Rebre els suports necessaris de manera personalitzada i respectant les seves preferències i exercir l'autodeterminació i el control sobre la seva pròpia vida. Què afegiries, Raül? Absolutament d'acord amb el que comenta la Laura, no? Jo sempre dic que viure de forma independent és viure com tu vols viure i que la gent pugui, o els professionals, les famílies, l'entorn, la comunitat, pugui entendre i donar valor que cadascú té el seu projecte de vida, la seva manera de viure, és l'element clau que ens permet als professionals i als entorns acompanyar precisament aquestes situacions, no? Entendre que és per tu. Viure independent potser no és el mateix que és per mi. I escoltar què és el que volen les persones amb discapacitat, cadascuna d'elles, no totes, perquè cadascuna voldrà diferents, igual que jo vull diferents coses amb la meva vida, diferents dels meus amics, i el que significa per tothom, per exemple, vida independent, coincidiria amb la Laura, que és viure on tu vols, escollir amb qui vols viure, on vols viure, quins suports poden garantir que aquesta vida en comunitat, vida en família, vida en parella, vida en amics, vida en un entorn residencial, perquè pots viure de forma independent, vivint en un entorn residencial, escollint què vols fer durant el dia, què vols fer amb el teu temps lliure, què vols fer per menjar, donar-te oportunitats perquè tu escollis tot allò que intervé en allò més quotidià, amb el teu dia a dia. Això és viure de forma independent, no depenent sempre de que els altres t'ho facin, de que els altres et diguin el que has de fer, on has d'estar, què necessites, una mica en aquesta línia, no? I és molt interessant perquè apuntes que viure de manera independent no és el mateix per totes les persones i viure de manera independent no és el mateix per una persona en diferents moments del temps, no? Per les seves necessitats al llarg del temps i també perquè podem canviar d'opinió, les persones, no? Totes. Totalment, i afortunadament podem canviar d'opinió. Els recursos en els que treballem ens esforcem també per adaptar i ser més flexibles en aquesta situació, no? D'oferir oportunitats canviants, no? En el transcurs de la vida de les persones. Amb aquesta introducció, i també com és habitual a les nostres converses, volem escoltar alguns testimonis en primera persona que ens parles del que significa per a elles tenir casa seva i viure de forma independent. És com una família. También como una familia, nunca nos peleamos ahora, estamos felices todos juntos. Pues cada uno hace su tarea, cada uno hace sus cosas, cada uno hace su vida, no nos metemos en la vida de los demás, estamos tranquilos. Pues hacer la comida, hacer la rentadora, ir a comprar, estar con Choco a pasear. Un perro que se llama Choco, que lo paseo, estoy con él todo el día, me lo paso bien con él. Sí, yo cocino, me limpio mi ropa, mi habitación. Vivía con una pareja que eran unos mexicanos, pero siempre se estaban peleando. Pero cuando yo llegué aquí y vi que lo que era diferente, ya me quedé más tranquila. Felicidad, tranquilidad, mucha tranquilidad. Ver a Choco, feliz es que Choco me abrace, que Choco esté conmigo.
es lo primero que me hace sentir feliz. Y sí, y gracias a que me dejan tener a Choco, porque en otras casas dejan tener el perro. Y aquí me dejan tener a Choco, que es importante. Me gustaría vivir sola, pero bueno, un poco difícil, ¿no? Porque yo he estado también tiempo sola aquí. No, en mi cuarto me siento muy a gusto. Veo la televisión y Choco ve la televisión conmigo. A las 12 de la mañana nos levantamos todos a hacer un café y a las 5 de la madrugada nos levantamos todos a hacer un café. Que yo le recomendaría a todo el mundo, porque es guay hacerlo, ¿eh? Porque Sandy se levanta a las 5 a trabajar. Hacemos compañía y hacemos un café. Media hora, hablamos de nuestras cosas. Yo cuando entré en el piso necesitaba ayuda a hacer la compra, porque al principio me hacía un lío. No, ahora soy autónoma en todo, porque ahora puedo hacer la rentadora sola, la compra sola. Si gracias por la fundación que me está ayudando, si no llegara a la fundación todavía no sé dónde. En una casa te ayuda a estar tranquila, vivir feliz y saber que tienes un techo donde vivir. Contento, hombre, no se está contento de estar en una casa y menos mal, aquí en la calle, estoy deseado bien, limpio. En una casa, pues tener un refugio. A mí dormir en una casa es lo mejor que me ha pasado. Hem escoltat aquests testimonis que aterren la pròpia experiència i ens parlen de la importància que té per a aquestes persones tenir una llar i com en el dia a dia poden anar decidint com volen viure. Pensem que des de les entitats escoltem suficientment el que ens diuen les persones, Laura? Bé, tot i que fem molts esforços per escoltar les persones ateses i incorporar la seva veu en la presa de decisions, encara hi ha un marge de millora. Sovint les dinàmiques, els horaris, la manera que es presten els suports poden fer que no sempre s'escolti en profunditat necessària les seves preferències, desitjos o projectes vitals. Avançar cap a models centrats en la persona implica reforçar aquests espais de participació real i garantir que les opinions de les persones ateses tinguin un impacte efectiu en les decisions que els afecten. Jo sempre tinc una mirada optimista i penso que sí, que escoltem a les persones, escoltem les seves preferències, desitjos, el que a vegades els professionals, els entorns on treballem, no sabem què fem això, i és una realitat, és un risc amb el que hem de comptar i l'hem de posar sobre la taula. També hem de ser una mica creatius i mags, innovadors en trobar alternatives o estratègies i eines que ens permetin com traduir aquestes converses, com traduir aquests desitjos que aparentment ens semblen que a vegades són complicats d'acompanyar o perquè no tenim recursos o perquè la societat no ens acompanya o perquè l'administració no ofereix la plaça pels elements que siguin, però nosaltres tenim l'encàrrec una miqueta de donar-li una volta i trobar aquesta estratègia, no? Quan sentia els testimonis pensava, no, que el fet de tenir casa teva és un espai d'intimitat, és un espai de seguretat. Si tu no tens una casa... La Rafa penso que parlava, no, de tenir un sostre on estar, no? No només et t'ofereix seguretat, sinó que et permet ser, et permet desenvolupar la teva identitat també en un espai que te'l fas teu, que té una miqueta el teu tarannà. Això et permet després moure't en societat, aprendre dels altres, que aprenguin a tu. Jo penso que això és un element que quan escoltem a les persones que volen, el que volen és ser també, no? D'alguna manera, amb el que estàs dient, Raül, introdueixes el que us volia preguntar ara i que parlessin una mica més en profunditat de si podem parlar de vida independent sense parlar d'habitatge i si és l'habitatge una condició necessària però no suficient, no? I quin és el paper dels suports perquè aquest dret a l'habitatge té que anar complementat amb el dret als suports. A vegades és difícil parlar de vida independent sense parlar d'habitatge. La possibilitat d'escollir on, com he dit abans, com i com viure és un dels pilars fonamentals de l'autonomia personal. Sense aquesta capacitat de decisió, la vida independent queda molt limitada. En aquest sentit, la desinstitucionalització pren un paper central. No es tracta només de traslladar persones d'un recurs a un altre, sinó promou models de suport que permetin viure integrats a la comunitat, amb més control sobre la seva pròpia vida, amb els suports necessaris i adaptats a la persona sempre. Per tant, l'habitatge creiem que és una eina clau per garantir aquests drets, la inclusió social i l'autodeterminació de la persona. Des de SOM, Raül,
en el recolzament, no? A les persones que prenen decisions, quin paper té la decisió sobre l'habitatge? És interessant veure l'habitatge com un element que és transversal de totes les dimensions a l'àrea de la vida de les persones, no? Dèiem si és possible parlar de vida independent sense parlar d'habitatge. No, no és possible. Tothom necessita un lloc on viure. El que també estem debatint és si el lloc on viure és escollit, si tu estàs decidint on viure, no? I com muntar aquest lloc on viure amb els suports adequats. Des de Som Fundació o entitats que donen suport a capacitat jurídica, acompanyant projectes de vides on posem el focus en què és el que vol la persona i si aquest desig, aquesta voluntat prioritària o principal i més significativa és poder viure en un entorn, deixeu-me que ho digui, normalitzat, comunitari, inclusiu, no? El que hem de trobar són hem de fer tots els esforços possibles, com a través del suport a la capacitat jurídica, el suport a la presa de decisions i els suports a la comunitat, com un suport a l'autonomia a la llar o suports al domicili, o com la comunitat pot donar diferents ajudes, acompanyaments perquè la persona pugui viure amb seguretat. Moltes vegades parlem de que les persones amb discapacitat intel·lectual poden viure de forma autònoma i se'ns posa al cap persones amb nivells d'autonomia alts, que es poden desplaçar soles, que utilitzen soles el transport, que es poden fer el menjar. Ara sentíem en el vídeo un testimoni que havia après a posar una rentadora perquè no sabia fer-ho, mai havia tingut l'oportunitat de fer-ho. I no és que no sapigués fer-ho, és que no s'havia trobat davant d'una rentadora, perquè li havien posat. El mateix passa amb el menjar, el mateix passa amb la relació amb els veïns, amb la relació amb els teus companys. Fins que tu no tens l'oportunitat de viure aquestes situacions, no n'aprendràs. I si no t'equivoques, no sé si parlarem en algun moment dels riscos, no? Però si no t'equivoques, no aprens. Jo m'he hagut de caure moltes vegades per aprendre alguna coseta, no? D'alguna manera, i aquí jo crec que el recorregut que s'ha fet, no? Des del model de decidir per les persones, no? Allò que pensem que és el millor per elles, des d'un paternalisme, no? Al model d'escoltar les persones i acompanyar-les i donar-los els suports que necessiten. S'ha fet un llarg recorregut, i aquest paternalisme parteix de la base de la protecció excessiva sovint, no? M'agrada molt aquesta idea de que si nosaltres tenim dret a equivocar-nos, les persones han de tenir dret a equivocar-se. Ens hem d'atrevir. Les entitats crec que ho tenim més fàcil per atrevir-nos que no pas les famílies. I el paper de les famílies aquí és important. Sí que un exemple positiu és que les persones amb discapacitat estan disposades a arriscar-se, estan disposades a caure, estan disposades a aprendre, i tots els altres hem de veure com acompanyem amb això, i no estem sempre protegint-les, no? Afortunadament, a Espanya tenim un exemple capdavanter a nivell de capacitat jurídica. Les persones tenen plena capacitat jurídica i poden decidir des de fa 5 anys, amb els suports adequats i amb els suports necessaris, no? I adaptats, absolutament. Parlaves d'oportunitats i també parlem de barreres, no? Totes les persones, cada vegada més estem tenint barreres per l'accés a l'habitatge, i en el cas de les persones amb discapacitat, quines barreres són les que dificulten aquest exercici del dret. Laura, què penseu que impedeix avui que més persones puguin desenvolupar el projecte de vida que voldrien? Avui moltes persones encara troben barreres que dificulten desenvolupar el seu projecte de vida que voldrien. Entre les principals hi ha una manca d'habitatge accessible i els suports adequats, les limitades oportunitats de participació i inclusió comunitària, les dificultats a l'accés de treball i una cultura que sovint continua sent molt protectora, paternalista o poc acostumada a situar la persona al centre de les seves decisions. Raül, quin creus que seria el principal canvi que caldria impulsar? Doncs bé, a banda de la manca de recursos i de finançament i d'oportunitats d'habitatges accessibles, com comentàvem, ens trobem una mirada encara molt conservadora, que ho hem parlat, no? Proteccionista, on encara no trobem un enfoc on la capacitat de les persones no depengui només d'elles. La societat tenim un paper en aquest punt rellevant per facilitar que l'altre pugui tenir una vida satisfactòria. Penso que necessitem impulsar projectes i iniciatives que donin lloc a sensibilitzar la societat cap a una mirada optimista, també, deixant el risc a banda com a principal obstacle, que abans hem fet algun petit apunt, i donant lloc a l'aprenentatge, a la possibilitat, a l'esforç comunitari, a l'esforç públic, també. I una de les coses principals és un canvi cultural. La societat ens hem d'atrevir a mirar a les persones des d'una altra perspectiva, no des d'aquesta mirada més proteccionista, sinó possibilitadora, i
ara mateix va canviar la llei i crec que va estar un element que ens ajuda, però no és suficient. El canvi de la llei no és suficient perquè la societat es sumi al carro, no? Aleshores, jo crec que amb famílies, amb persones, amb entitats, amb programes de ràdio com aquest, estem aconseguint doncs, que les persones amb discapacitat tinguin el lloc que mereixen a la societat, no? Amb la mesura del possible, amb igualtat d'oportunitats respecte com a ciutadanes que són de la nostra societat. A Converses també ens agrada poder aportar una mirada esperançadora que no és naïf, sinó que es basa en les bones pràctiques de les entitats que, com les vostres, acompanyen a les persones. En clau de bones pràctiques i en clau d'esperança, quines experiències ens fan ser optimistes i què hem après en els darrers anys? I com ens agradaria, com visualitzeu la situació aquí a 10 anys? Bé, doncs, quines experiències ens fan ser optimistes? Doncs avançar cap a un model que garanteix que totes les persones puguin decidir sobre la seva pròpia vida i comptar amb els recursos necessaris per fer realitat els seus projectes vitals. Això també implica continuar impulsant la vida de la comunitat, a la desinstitucionalització, l'accés a l'habitatge inclusiu i desenvolupaments de suports personalitzats i més flexibles. Entre les bones pràctiques destaquem l'atenció centrada en la persona, la participació real en la presa de decisions, el respecte a la voluntat i a les preferències individuals i la promoció d'entorns comunitaris que afavoreixin una inclusió i les relacions significatives. I en quant a la mirada a 10 anys, la carta als Reis? La carta als Reis. Doncs bé, d'aquí 10 anys ens agradaria viure en una societat on les persones amb discapacitat intel·lectual puguin exercir plenament el seu dret a decidir sobre la seva vida, amb accés a l'habitatge, integrats a la comunitat i adaptades a les seves preferències. Una societat també on els suports siguin flexibles, que ho hem parlat abans amb el Raül, i personalitzats, on la veu de les persones sigui escoltada, molt important, i tingui en compte totes les decisions que l'afecten. La participació comunitària i la igualtat d'oportunitats siguin una realitat. En definitiva, que sigui una societat on posi els drets, la dignitat i l'autodeterminació de les persones al centre. I que siguin totes les persones. Totes. Raül, què complementaries? M'agrada que preguntin sobre experiències i aprenentatge perquè precisament el que estem demanant que puguin tenir també les persones amb discapacitat en l'entorn d'habitatge, no? Penso que una de les coses que hem après i que tenim bona experiència és que la mirada dels professionals, les famílies, les persones i l'administració està canviant i l'esforç està tenint el seu resultat. Els projectes de vida independent cada cop són més demandat per les pròpies persones, per tant, si les persones saben que poden viure en comunitat o tenir projectes de vida independent, obliguen a l'entorn a buscar respostes, si són escoltades, que és el que parlàvem abans, per voluntat també pròpia, professional i personal, hem de donar respostes a aquestes demandes, no? Les entitats estem donant valor a la vida en comunitat, cada vegada es parla més d'entorns comunitaris, d'inclusió, d'integració, i això també ens fa trobar projectes, pilots, experiències externes d'altres països, comunitat del costat, més enllà, que reforcen aquesta mirada i que també que ens igualen amb mirades transversals cap al mateix objectiu. Un dels projectes que precisament compartim amb la Laura i que està a Sant Andreu són pisos, són projectes comunitaris de vida independent on les persones conviuen en entorns absolutament inclusius, en un barri com a Sant Andreu, amb pisos sols i alguns en parelles que conviuen, amb edificis on viuen altres persones també del barri i on entre diferents entitats els hi oferim els suports perquè puguin viure en aquesta situació, no? Igual que passa això a Casa Bloc, passa en molts altres entorns, persones que viuen a diferents comunitats de veïns i estan vivint en un dels pisos, altres que hi ha 4 persones, depenent de com els testimonis que hem pogut veure, no? Carta als Reis. Carta als Reis. M'ho havia notat, la Carta als Reis, perquè la Carta als Reis s'escriu, no?, una mica. Com he dit, jo tinc una mirada optimista. Jo demanaria un ventall de recursos adaptats i flexibles. A vegades sí que penso que ens trobem amb estructures molt encursetades que quan les persones aconsegueixen un projecte de vida independent, tots els esforços que s'han posat a sobre la taula, tant per la persona, per la família, l'entorn, els professionals, han semblat tan forts
que moure-ho costa molt, costa. I no només costa per diners, perquè és una realitat, o sigui, els esforços econòmics per les pròpies persones que han muntat el projecte de vida independent i que es paguen la seva habitació o el seu lloc o el que sigui, ha costat demanar places públiques, demanar suport a l'Ajuntament, moure tot això no és fàcil, no és gens fàcil. I a mi m'agradaria que aquestes situacions, si estaven parlant que la possibilitat de canviar avui això i l'any que ve tinc altres necessitats, tinc altra parella, ja no em porto bé amb els companys de pis, vull viure en una altra ciutat, he de tenir, tant de bo pogués tenir les oportunitats que em facilitin aquest canvi, no? I jo diria que provar també altres projectes, altres proves pilot, programes que siguin innovadors, també per veure. Ara mateix estem veient que hi ha projectes que tenen èxit perquè portem molts anys treballant amb ells, no? I són model per replicar-los. Si fa 10 anys no haguéssim provat projectes que molta gent ens deia però on aneu, ficar a 4 persones en un domicili de la Sagrada Família, com vam fer amb la Laura. I ara mateix és un èxit absolut, perquè hi ha persones que viuen on volen i estan felices, a més. No, és una mica un cicle, això ho estem veient al llarg de les converses quan les entitats del tercer sector acompanyen persones amb necessitats especials o diverses o com li volem dir. Hi ha aquest cicle de la innovació, del pilot, d'aleshores aconseguir que això es converteixi en una cosa garantida, però no ens podem aturar, no? Des del tercer sector hem de continuar innovant perquè hem d'estar ideant les solucions que acabaran sent generalitzades d'aquí uns anys. Com voldríem acabar? Quin missatge voldríeu deixar a les persones que ens escolten? El missatge que voldríem fer arribar és que totes les persones amb o sense discapacitat tenen el dret a decidir sobre la seva pròpia vida i a formar part de la comunitat en igualtat de condicions. La clau és confiar en les persones, escoltar la seva veu i garantir suports necessaris perquè puguin fer realitat els seus projectes vitals. Raül. Jo diria que les persones i les seves famílies confiïn, que demanin, que expressin, que cridin, que sàpiguen que hi ha entitats com les nostres amb professionals implicats, que en tenim ganes, que estem formats i amb intencions d'anar cap endavant. Que el que no funcioni ara, ho canviarem plegats, jo sempre dic que si vols obtenir resultats diferents has de canviar la teva manera de fer, no? Estem disposats a canviar les nostres maneres de fer i ho fem des de fa molt de temps, no? Que tothom som persones, que cadascú tenim les nostres dificultats, que les persones amb discapacitat intel·lectual poden rebre suports adequats per facilitar que aquestes dificultats es converteixin en oportunitats d'aprenentatge i que som aquí, jo diria que som aquí, no? Està molt bé, ja som aquí per quedar-nos, a més, no? Doncs moltes gràcies, Laura, Raül. Ha estat un plaer que ens acompanyeu avui en aquesta conversa, que ens ajuda a entendre que la vida independent no significa viure sense ajuda, sinó decidir sobre la pròpia vida amb els suports adequats. Gràcies per la contribució que feu com a professionals i per la que fan les vostres entitats per fer efectius dia a dia els drets de les persones que acompanyeu, entre ells el dret a decidir com viure. També moltes gràcies a les persones que ens escolteu. Si us agraden aquestes converses entorn del dret de l'habitatge, les podeu compartir amb la família i els amics, amb els companys de feina i amb les persones que coneixeu. Podeu trobar els àudios a Radio Fabra, a Spotify i a iVoox, i si preferiu el vídeo, al canal de YouTube Converses al Replà de l'Escala. També trobeu tots els enllaços als webs d'Habitatge Social i Habitat 3.